Feliu d'Hivers, amb 27 anys d'història, al darrere es troba en un moment clau. Grup Caliu, a TV Univers, ha invertit gran part dels seus esforços en assolir un tipus de servei que dignifiqui el col·lectiu de les persones amb discapacitat intel·lectual. No podem permetre que un projecte tan innovador i inclusiu, sovint oblidat per part de les administracions, perilli amb la seva continuïtat. No disposem de recursos per fer front a aquesta situació, posant en risc la continuïtat del projecte. Exigim per primera vegada en 27 anys d'història que l'administració pública ens garanteixi un espai adequat per continuar el nostre servei de forma continuada. Tots aquests obstacles ens aboquen a reivindicar i lluitar per continuar sent una entitat referent dins del districte. Som barri, som Ateneu Divers. L'Ateneu Divers no es toca. L'Ateneu Divers no es toca. Som barri, som Ateneu Divers. L'Ateneu Divers no es toca. Som barri, som Ateneu Divers. I Ateneu Divers no ens toca. Som barri, som Ateneu Divers. L'Ateneu Divers no es toca. Som barri, som Ateneu Divers. L'Ateneu Divers no es toca. Som barri, som Ateneu Divers. L'Ateneu Divers no es toca. Som barri, som Ateneu Divers. L'Ateneu Divers no es toca. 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 No es toca.